Pimec Comerç Girona ha engegat aquesta setmana la campanya Escolta el batec del teu comerç, una nova campanya comercial amb l'objectiu de reivindicar el comerç i la restauració local desvinculant-se de les ofertes del Black Friday. La iniciativa, que compta amb uns 3.800 establiments del territori, s'ha presentat aquest dilluns a Lloret de Mar. L'acte ha comptat amb la presència d'autoritats locals, així com també del president de Pimec Girona Comerç, Salvador Giraud, que ha destacat que l'objectiu principal d'aquesta acció, gestada al Consell de Comerç del Territori, és sensibilitzar els consumidors dels avantatges que té comprar i consumir en els negocis locals. És veritat que quan anem a una farmàcia volem que ens donguin el medicament que ens anirà bé. Anem a un comerç que ens aconsellaran bé, ens donaran aquí el seu suport i a part tindràs un somriure amable que sempre el trobaràs. I això és el que volem posar en valor, que hi ha una altra manera de fer de comerç que no és tot les xarxes i el tema online, sinó que és el comerç que està cada dia al peu de carrer, el que ens dona vida, el que ens fa il·lusió i el que darrere hi ha una història que també ens aporta una mica a nosaltres també. I això és el que tenim de posar en valor. El president també ha explicat que la campanya, així com el comerç urbà, es desvincula del Black Friday perquè és un tipus de promoció gestada als grans establiments que no beneficia el petit comerç. La presentació també ha comptat amb l'assistència de la regidora de Comerç de l'Ajuntament de Lloret de Mar, Cristina Aymeric, que ha destacat que des del consistori volen posar en valor l'oferta comercial del municipi, sobretot de cara a la propera campanya de Nadal. Des de l'Ajuntament i sobretot de l'Associació de Comerciants d'aquí de Lloret, el que volíem és apostar pel comerç local, comerç de proximitat i fomentar sobretot les compres al comerç local del nostre poble, com és en aquest cas Lloret de Mar. I per això aquesta campanya, el comerç batega, perquè el comerç és el nostre cor, és diguéssim l'eix comercial on tots els botiguers, empresarials, veïns i veïnes i és recolzar sobretot que la gent compri en el comerç local i fomentar aquest tipus de campanyes que tanta falta fan i que ara que estem en vísperes de Nadal, llavors fomentar això, sobretot el comerç local d'aquí de Lloret de Mar. Per la seva banda, Francesc Alsina, de l'Associació de Comerciants de Lloret de Mar, destaca que la iniciativa no és una campanya de descomptes, sinó que es tracta d'una campanya per posar en valor tot el que ofereix el comerç local. Aquí el descompte no és el més important. O sigui, el que és més important és el que dona el comerç i el que realment representa el comerç. O sigui, què representes? Què representa el comerç per un poble? Què pots oferir als teus clients? No només el fet de descompte, és un valor afegit, va més enllà del que pugui ser un preu. Per què? Perquè el preu és una cosa que queda, se'n va, però en canvi, algo que tu donguis és una cosa que és molt més persistent. I el que volem és que s'entengui això, que no sigui una campanya de descompte, no és una campanya, és una manera de fer. I ens volem insistir i volem remarcar que el comerç ha de tindre el seu punt, ha de ser algo prou important en el poble i el mateix comerciant ha de creure que és molt important ell per al poble, perquè sense ell no hi haurien aquests carrers, no hi hauria vida, no hi hauria aquesta relació social, que és el que crea el comerç. I per tant el que volem amb aquesta campanya és insistir sobretot el que representa el comerç, el que representa els petits comerços, els petits establiments, el petita restauració, el que representa això dintre un poble, el que realment és important, el seu valor afegit, el que ells poden aportar a la societat, a la relació social i el que realment són per al poble. L'acte també ha comptat amb la participació de l'alcalde de Lloret de Mar, Adrià Lamelas, qui ha valorat molt positivament aquesta campanya que ajudarà a impulsar el comerç del municipi. Les associacions adherides decoraran els establiments amb la imatge de la iniciativa i faran difusió dels valors de proximitat a través de les xarxes socials. També s'ha plantejat altres accions que es duran a terme el proper cap de setmana, tot i que la campanya s'allargarà durant tot el mes de desembre per aprofitar les compres nadalenques.